Pues lo que més hem treballat ha sigut la qualitat sonora del colp, és algo que m'ha interessat en la gent, més que lo que és treballar ritmes en si, no? Treballar ritmes sempre podem buscar tutorials o buscar ja classes particulars en professionals, però lo que treballa és la qualitat sonora del colp. És sorprèn, no?, quan veus a un professional, podríem dir, entre cometes, tocant davant i explicant-te quines tècniques gasta, però la gent li assombra. Em dono en compte que realment sí que n'hi ha un món molt gran per davant, de molta feina. Pues, com a mestres internacionals, que són des que ha pillat tota la locura que porta, no? Els que més m'han agradat, per supost, John Bergamo, tinc també a Denis Dion, bateria tremendo, Guillermo McGill, també un bateria internacional molt potent, Horacio El Negro, Paquito Baeza, Frank B., l'Amado Lázaro, Emmanuel Sejourné, Juanjo Guillem, una llista molt llarga de professors, és la set meua sempre, intentar veure la gent com treballa per al món, quines tècniques utilitzen. No, ara estic en un projecte molt apetitiu per a mi, sobretot m'apeteix molt, no?, per lo complicat tècnicament que és. És didgeridoo i en bateria, és un mix que ha fet ahir dins, i en aquesta il·lusió estic, a veure si ho tirem avant.